i començar a compartir amb les nostres experiències. Segurament moltes de les coses que s'explicaran avui ja les coneixeu, però les coneixeu principalment o a través meu, o d'en Ricard, o de gent que us explica coses. Hem volgut, en molts casos, tornar a repetir aquestes experiències, però amb les persones que ho estan liderant. En definitiva, són elles les que estan posant aquí, estan a les barricades treballant perquè això sigui realitat. Comencem rebaixant experiències, seran petites càpsules, tenim poc temps, però és important, tenim poc temps, però la idea és aquesta, explicada. Si després teniu dubtes, jo us convido a aprofitar el cafè, a aprofitar el dinar, com que ja els coneixereu, ja els haureu posat cara, és possible que us interessi comentar amb ells la seva pròpia experiència per aplicar-la als vostres municipis. Aquesta serà la primera part. Acabat això ens anirem a fer un cafè, serà un bon moment per parlar. Coses logístiques, els lavabos estan allà, tenim un jacket aquí, el hashtag. El hashtag allà, les banderes estan posades, l'energia de nuclear, tenim tot preparat. També tenim uns companys que ens estan fent un vídeo, per tant, un reportatge sobre cooperativisme. Ens van demanar de venir per aquí. Els veureu, vaig amb un micro, sembla fins i tot més important del que soc amb un micro, però aquest micro anirem passant, per tant hi ha una certa logística també a nivell de gravació. Ho sapigueu, feu bona cara. Que sortirem per la tele, no sortirem per la tele. Si cas comencem. Teníem primer els Duat. Només us expliqueu que és molt interessant, nosaltres creiem que és important recollir totes les experiències que està tenint a cada comunitat i d'alguna manera intentar veure què és el que està funcionant, què és el que no està funcionant i per tant barreres d'entrada que esteu tenint i que és important recollir, què és les dubtes que us creen i què és les idees noves que poden anar sorgint. Llavors, jo me n'encarregaré durant les xerrades perquè es faci més actiu d'anar recollint tot això i ho tindrem durant els descansos i ho tindrem després a la superpaella per documentar-ho, per continuar comentant-ho. Doncs ja està. Doncs som-hi. Joan, espera? Vale. Sí, tinc un micro aquí que penja. Comencem així, no? Sí. Explicant la nostra experiència, nosaltres ens vam començar a interessar molt amb el tema de mobilitat posteriorment a la fundació de la cooperativa. Va ser el desembre del 2016 i l'Arnau ens va venir a fer una xerrada ja al febrer, finals de febrer del 2017, per explicar-ho. Després vam estar coent totes aquelles idees durant uns mesos, va tornar a venir l'Arnau, després en un altre format més obert, a la plaça Major d'Olot, per veure si podíem haver més gent interessada a participar en el procés de la creació d'un grup local. I a partir d'aquí ara us ensenyaré o us explicaré el que hem anat fent a Olot, l'experiència d'allà. Les diapos? Ara, les vaig passar jo? Doncs això, vam fer una xerrada al febrer del 2017 i després una altra al juny del 2018. Això és el procés, diguéssim, de creació del grup local, una xerrada, veure els interessos de la gent i la gent més motivada, doncs després ja fent unes reunions per mirar com podem tirar endavant a nivell local la iniciativa. Llavors, quan ja era un grup local vam dir com ho fem. D'entrada ja hi havia una proposta que era el fet de comprar hores per avançat i per tant entre tots finançar un cotxe. I ens vam marcar el repte o l'objectiu d'assolir 25.000 euros amb 25 persones. Vam fer una campanya de posa 1.000 euros 25 persones i durant unes setmanes vam tenir aquesta campanya oberta de comprar hores per avançat. La campanya no va tenir èxit, no vam aconseguir els diners i vam dir com ho fem, no? I havíem de plantejar altres maneres de finançament. I el que vam plantejar és fer un apadrinament, ara ho explicaré, podem passar aquesta campanya, i vam dir, doncs, creem un apadrinament
gent que vulgui col·laborar, que vulgui participar, però que creu que no utilitzarà hores, doncs pot fer un finançament a la cooperativa sense interessos i li tornem els diners en 5 anys. I així sí que hi va haver una mica més de resposta, hi va haver un parell de padrins i vam aconseguir, però no l'objectiu, vam aconseguir la meitat del cotxe i ara, per tant, ens trobem en un procés que encara estem en aquest procés de finançament col·lectiu d'un vehicle. Què hem fet? Com que veiem que és una mica complicat assolir, diguéssim, el finançament complet d'un vehicle, ara ja hem plantejat que estem finançant un leasing. I, per tant, ara ja tirarem endavant la compra a través d'un leasing d'un vehicle. En paral·lel, el que hem fet és molta feina com a grup local, que és fer reunions amb l'administració i amb alguns ens locals, i això ens està anant molt bé perquè està tenint molt bona resposta a l'administració i per tant ja tenim un lloguer fix de l'Ajuntament d'Olot, tenim el Consell Comarcal que ja ha dit que també ok, només falta que hi fiquem un altre cotxe, vull dir que això està ajudant molt. Per tant, el títol que és compra col·lectiva d'hores en realitat és una pota més del grup local perquè va molt acompanyat del procés aquest d'explicar-ho a les administracions i de buscar suports per tirar-ho endavant. Sí que per això hi estem encara en aquest procés de compra d'hores avançades o apadrinaments per poder tenir una mica més de finançament. Llavors, clar, el tema del finançament és important, però també nosaltres com a grup local hem creat debat i volia plantejar 3 coses que remarquem com a grup local que estem treballant. Un és els desplaçaments curts en temps d'espera llargs. Això de moment, a nivell local, els socis que som d'Olot i municipis del voltant ho hem solucionat creant una àrea del cotxe més àmplia i per tant tenim molta comunicació entre els socis usuaris i quan no hi ha una reserva doncs un soci pot emportar-se el cotxe i tancar la reserva en un altre emplaçament, sempre amb una comunicació amb la resta de socis. De moment ho hem solucionat així, però diguéssim que és un tema que preocupa en els socis, en plan, ostres, una persona que ha d'anar d'Olot a Santa Pau, que només són 5 quilòmetres, com ho fa? De moment no tenim el free flow, no? Com ho fem? De moment ho estem fent amb aquesta manera rudimentària que tenim una àrea del cotxe que abarca Olot, però també municipis del voltant, i obrim i tanquem el cotxe en tota aquesta àrea. I després també un tema molt important que és el de la moneda social, perquè hi ha un col·lectiu que és Ecoxarxa, Garrotxa, que és molt actiu i que està molt interessat en el projecte i vol vincular el tema de la moneda social amb el grup local d'Olot. I un altre tema que també estem donant importància, que és el fet d'incentivar el treball en pro de la cooperativa. Estem començant a pensar, no ho hem fet, però que la gent treballi per la cooperativa a canvi d'hores. Anant a fer una xerrada, anant a fer una reunió en una administració, evidentment tot el que és el manteniment del cotxe, que això ja sabem que aquí a Mataró es fa, que la gent que renta un cotxe té hores a canvi, doncs d'alguna manera també no creem encara, no pensem en figures de lliberat, que ja les tenim a Som Mobilitat Central, però sí que en aquesta figura de socis molt implicats que puguin treballar a canvi d'hores. I això era una mica el resum de la presentació de l'experiència d'Olot. Estem en aquest procés de tenir un segon cotxe, hi ha molt interès de les administracions allà i també estem molt motivats com a grup local. Així. Quants usuaris tenim? Ara mateix. Usuaris, uns 15 dies. És a dir, això fan servir el cotxe. Fent servir el cotxe uns 10. Hi ha com 5 usuaris que no el fan servir. I això, econòmicament, és viable? Aquesta dues persones tenen viabilitat o estem encara creixent?
no estem creixent perquè van arribant gent interessada i vam acollir un nou soci, la setmana passada un altre nou soci, hem rebut un mail d'una altra persona interessada. O sigui, hi ha un degoteig de gent interessada que va apareixent i jo crec que serà, que ens sortiran de cop molta gent interessada perquè al llarg d'aquest any d'anar fent bullir l'olla, primer amb la xerrada i després des del grup local, tothom ha dit que està interessat, però encara no ha arribat a fer-se soci i tot això. Falta fer aquest pas. Jo crec que de cop la gent començarà a fer-se soci. Què ens passa ara? Que jo vaig anar a una reunió al Consell Comarcal el dimarts era, i vaig veure, hòstia, ens falten cotxes, perquè el Consell Comarcal el vol cada dia, l'Ajuntament ja el té 3 dies a la setmana, els socis n'hi ha un parell que l'utilitzen cada setmana, ara hi ha la CNT que té veu, saps? És allò en plan, de cop se't planteja que et falta mobilitat i és interessant que et falti, perquè vol dir que hi ha demanda i això crearà que hi hagi més serveis. Un cotxe que és de Som Mobilitat, de la cooperativa, que el vam ubicar allà estratègicament com a grup local que estava, diguéssim, apostant molt, que estava molt actiu, el vam ubicar allà estratègicament per després ficar un altre cotxe, que és el que volem finançar amb aquest leasing, que no hem arribat als 25.000 euros, però que tirarem endavant. L'Olot ha arribat a 13.000 euros, que nosaltres ho hem de felicitar des de l'equip, perquè nosaltres flipàvem, perquè quasi no ho havíem treballat com a cooperativa i heu liderat el moviment sense tenir les eines. Perquè la idea és fer pàgines web que facilitin això i la veritat és que xapo, no? Una cosa que no he explicat és que tenim una associació ecologista, naturalista, que també ha dinamitzat molt el grup local d'Olot. O sigui, ha ajudat a donar suport a les xerrades, a la campanya, fent difusió, mailing, tot això. Això també va anar bé. Hola, jo soc Alfredo Cano, estic a Barcelona, dins del que és el grup promotor de grups de barri, perquè Barcelona és una altra història. Una mica us explico que l'any passat a l'assemblea una de les coses que es van proposar és que a Barcelona també comencéssim a entrar. Va sortir també